Benvingut i benvinguda al tutorial sobre com fer corones de Nadal. La corona que farem avui serà una corona d'avet natural amb una mica de pinyes, taronja, cotó fluix també i una mica de plantetes vermelles per donar-li color. Per si no em coneixes, jo sóc la Natàlia Muller i faig tallers florals. Per la corona necessitarem avet, jo recomano una branca i mitja o dos grans, l'aro de metall per fer de base, el podeu comprar per internet, el filferro de florista, que és super pràctic, i les tisores de podar de tota la vida. Important que anem tallant les branquetes de l'avet amb aquestes tisores, que ens ajudarà a fer-ho molt fàcil, a diferència d'unes tisores normals i corrents, perquè aquestes branquetes les anirem tallant per anar omplint la corona. A mi m'agrada fer corones que siguin molt frondoses, per tant, normalment el que faig és agafo branquetes i normalment em poso una sobre l'altra. Llavors el que estic fent aquí és tallant-les per poder-ne posar una sota l'altra. Sempre intento que n'hi hagi una una mica més gran i una altra més petita. Veureu que sempre fan aquesta forma de les potetes, tenen com 3 branquetes, 1, 2 i 3. Dit això, és qüestió d'anar agafant les branquetes que hem anat tallant, selecciones la branqueta que més t'agradi, com us he dit, una sobre l'altra, molt bé, així ens agrada, i llavors hi ha qüestió d'anar-les enganxant. Sembla molt difícil, però realment és una cosa bastant senzilla. Haureu d'anar fent aquests ramets. Sí que és veritat que hi ha gent que, per exemple, fa els ramets abans. Jo, honestament, amb l'avet, sent tan rígid, faig el ram directament a la corona. Veieu que no he juntat les branquetes en si. Llavors, abans de començar i per fer-ho una mica més fàcil, veureu que aquest filferro de florista és molt fàcil de manipular. Jo intento donar-li unes quantes voltes a la base perquè ja em quedi subjecte i a partir d'aquí és quan hi posaré les branques a sobre. És a dir, ja tenim l'arc amb el filferro i és qüestió de ara només donar-li voltes, és a dir, aquest filferro ens ho ha de fer molt fàcil per anar donant voltetes sense que sigui com difícil ni que ens el clavem, etc. Per tant, li comencem a donar voltes, li hem de donar bones voltes a la base. Heu de tenir en compte que aquesta corona estarà penjada a la porta i per tant volem que l'avet no es mogui, ¿vale? Si no serà molt fàcil, si no apretem bé serà fàcil que l'avet se'ns mogui, se'ns vagi cap a un costat i es vegi la base. Per tapar la base i que no es vegi, el que hem d'anar fent és posant la pròxima branqueta d'avet sobre de l'anterior, ¿vale? No sobre exactament, però que vagi avançant al llarg del que és la circunferència, i repetirem el mateix. Li anem donant voltes amb el fil de florista i ja veureu que és molt senzill, és a dir, hem d'anar repetint una vegada rere l'altra, una vegada rere l'altra, fins que ja tindrem tota la corona plena. Un cop arribem al final del que seria la corona, és molt important que quan posem l'última branqueta no agafem amb el filferro la branqueta del principi, ¿vale? És a dir, hem d'intentar que les branques es superposin les unes amb les altres per tal que el filferro bàsicament no es vegi. En aquest cas, com jo us he dit, a mi m'agrada fer les corones molt frondoses, ¿vale? Aquesta vegada em vaig equivocar i vaig comprar menys avet del que m'hagués agradat, perquè moltes vegades, depèn d'on compris, et poden arribar branquetes més petites i branquetes més grans, no? És important que si compreu branques, han de ser branques grans, de com a mínim un metre llarg, i que tinguin bones branques, que siguin frondoses si les voleu frondoses, si no, no. Però a mi em sembla que queden molt més maques. Llavors, què va passar? Que no tenia prou avet, llavors vaig anar-ne a reposar, i el que estic fent aquí és omplir encara amb una mica més de branquetes que he pogut recuperar. Llavors trobo que queda més frondós i queda molt més maco. Si sempre veieu que us queda com un buit o un espai, no us preocupeu, perquè podeu donar voltes amb el filferro de florista i aquí no ha passat res. Llavors ara ja toca el moment com més divertit, que és el moment de decorar. Jo, com us he dit, tenim aquest cotó fluix, tenim les pinyetes naturals, tenim taronges, que unes són més clares i unes més fosques perquè algunes són de l'any passat i s'han enfosquit, i ara és qüestió de posar-se creatives i anar veient com ho volem posar. Jo en aquest cas el cotó fluix té com una pinceta que fa que sigui com molt fàcil de col·locar, només has d'enroscar a la base i llavors s'aguanta sola, no fa falta que fem servir ningú tipus de silicona ni res. Les pinyes sí, són pinyes naturals, molta gent el que els hi fa és posar-li un filferro
entre les dentetes de les pinyes i llavors ja directament ho pots enganxar. Jo en aquest cas, des de ja fa uns quants anys que ho faig amb silicona directament perquè em sembla més senzill i més fàcil. El mateix per les taronges, abans també li pots posar un filferro que t'ho aguanti, però jo crec que és innecessari. I li posaré aquesta planteta, que no és ílex, que l'ílex és una planta que es fa servir molt, són aquestes boletes vermelles que es fan servir molt per Nadal, però és una de les plantes que tenia al jardí i he pensat que podia quedar mono i li podia donar aquest toc de color. Per tant, li he posat i he aprofitat directament el filferro que ja he posat i que envolta el l'avet perquè es pugui aguantar. Llavors, un cop ja ens agrada el disseny que tenim, és qüestió de posar alguna que protegeixi una mica la taula perquè la silicona doncs, pot fer malbé la taula i agafem la nostra pistola, l'escalfem i ja és qüestió d'envoltar una miqueta la base de la pinya i posar-la exactament on ens agradaria tenir-la. Important que no quedin filets de silicona i apretar ben fort. És important apretar fort perquè estem posant la silicona, la pinya, a l'avet. Llavors l'avet és una zona irregular i és molt fàcil que ens pugui caure. Per tant, quedeu-vos uns segons apretant les pinyetes, les taronges, per assegurar que no cauran, ¿vale? Perquè penseu que la força de gravetat aquí farà la seva feina i si poden les pinyes cauran. Llavors no escatimem. Jo trec el glutofluix perquè no som omplir de silicona, llavors posem silicona també a les tarongetes perquè és exactament el mateix. Si tinguéssiu qualsevol altra cosa, podeu fer-ho també amb silicona. La silicona realment és que és una cosa practiquíssima i fa que la corona quedi així de bonica i així de realment senzilla de fer. A mi és una activitat que m'encanta, trobo que queda super resultona. Després al final veieu que li deixo una mica de filferro i bàsicament ho faig perquè després la puguis penjar com molt més fàcil a la porta de casa teva o a aquell lloc on et faci il·lusió i després sempre que la vegis tindràs com aquest record maco i et traurà un somriure. I això és tot, també un petó i una abraçada i ens veiem molt aviat. Bon Nadal!